Bon dia, perdoneu lo rudimentari, però bueno, fa molt d'anys que trascava per la comuna de Bunyola, per Cabàs, per les coves on recollien aigua aquestes dues persones a l'estiu, per les muntanyes dels voltants de Bunyola i bueno, per molts de racons que aquest pare i fill varen trascar, malauradament, però amb una valentia i amb una fermesa admirables, no? No estic descobrint el pamboli, òbviament, però he conegut fins i tot persones majors, fins i tot gent conservadora que deixaven menjar en aquesta família perquè trobassin. Hi va haver com una xarxa de solidaritat amb ells, el que això no es diu, i això fa molta ràbia segons quin poders. Estic parlant d'aquest llibre, Ignorats, que és una novetat de fa uns anys, però és un llibre molt ben escrit. Jo crec que no hi ha ningú millor per escriure aquest llibre que Mateu Morro en quant a l'estil que té, els coneixements de lo que és la història de Santa Maria i d'aquella zona, de lo que són aquells barranys, lo que és el camí de Cova Negra, i bueno, és un llibre preciós per molt de motius, per el trist capítol que representa, però que és un capítol de valentia i de coratge, és un capítol de resistència, i sobretot el llibre està editat per una editorial nostra d'aquí, Illa Edicions, i l'autor és un incansable autor de temes històrics, de recuperar memòries, i aquesta és una de les memòries més dignes que hi ha a Mallorca, i m'agradaria que el dia de Sant Jordi, al marge de la quantitat de novetats que hi ha boníssimes, sigui un llibre reclamat i demanat perquè val la pena llegir-lo, ja no només per contingut, sinó per la forma i per la manera que està escrit. Molt d'anys, bon Sant Jordi i visca la llibertat.